Iniciem un nou curs pastoral. Tindrem dificultats i reptes que han d'esdevenir una oportunitat per créixer en la confiança en Déu, en la comunió eclesial, en l'impuls evangelitzador i en el servei als altres. Us convido a recordar aquella escena al costat del llac de Genesaret en la qual Jesús indica a Simó que vagi mar endins i cali les xarxes. Després d'una nit en la que s'han escarrassat i no han pescat res, ell confia en el Senyor, li fa cas i té lloc la pesca miraculosa. La imatge de la pesca remet a la missió de l'Església. És el Senyor qui ens envia i les limitacions personals i les dificultats externes no ens han de fer por, perquè és ell qui ens envia. Per això, a l'inici del nou curs, la nostra actitud ha de ser la confiança. Vivim una etapa crucial en la història de l'Església i de la humanitat, amb profundes transformacions, evolució cultural, globalització, migracions, noves tecnologies, secularització, liquiditat i inconsistència, eixam digital i, per si fos poc, la pandèmia, que ens trastoca la vida i la omple d'incertesa. En el nou curs ha de ser molt important acompanyar les persones, les famílies, els grups, les comunitats, els àmbits pastorals, les institucions. Cal mantenir-se ferms en la lluita i posar al servei dels altres els dons que cadascú ha rebut. Com ens recorda el Papa Francesc, l'Església ha de fer present el Crist en cada situació i ambient, amb un acompanyament que guareixi, alliberi i ajudi a madurar. Un acompanyament en l'acció caritativa i social, que esdevé urgent a causa de la crisi econòmica que s'ha desencadenat. Durant aquests mesos hem intensificat l'esforç per atendre els més necessitats, a la gent gran, als malalts. I ha estat una tasca de tots, sacerdots, religiosos i laics, a través de Càritas i altres institucions i grups. Hem de continuar endavant amb aquesta tasca. Acompanyarem també els àmbits del Ministeri de la Paraula. En el temps de confinament van sorgir moltes iniciatives per mantenir la formació cristiana. És el moment de la imaginació i la creativitat, perquè ara més que mai és necessari aquest anunci salvador. L'acompanyament pastoral inclou la vida espiritual i la vida litúrgica, perquè la litúrgia és la font i cimal de la vida de l'Església. Gràcies a Déu, s'han recuperat les celebracions presencials. Sabem que és el Senyor qui sosté i santifica a través de diferents mediacions i que sempre està al nostre costat i sempre ens acompanya. També ens acompanya Maria, Mare de Déu i Mare Nostra. La seva vida és un exemple incomparable en el camí de la fe i en el servei als altres. Benvolguts germans i germanes, comença un nou curs. Que les dificultats no ens desanimin. És el moment de calar les xarxes una vegada més, amb tota confiança, i el Senyor farà la resta. Duc in altum.